He vingut per dir-te que ja tinc el pla per la... Es tracta de fer una obra de teatre aquí a la presó. Això és per la teva obra de teatre, Margot, la que ens subvencionarà el pare de la Sílvia. Ara farem 5 hores com Mario, d'en Miguel Delibes. Escolta, això no és un monòleg d'una viuda que parla amb el seu marit difunt? Sí. I aleshores de què cony farà la Sílvia? De record del passat. Aquest és un monòleg coral. Farem que el Pedro surti de la presó amagat dins d'aquest bagul blindat. Va, a veure, fem una prova. Margot. Tus ojos son palomas detrás de tu velo. Tu cabellera. No, he fet alguna cosa. Ricard, jo sempre t'he fet cas. Però és que ara no puc. Encara que m'empastifis amb diners. No entenc el muntatge. Jo vull parlar, Ricard. Vull dir paraules i tenir gags còmics. Molt bé, doncs molt bé. Ja està, ja ho faré jo tot sol. És igual, deixem-ho córrer. Ho sento, però si jo no hi surto en aquesta obra, el meu pare no la produirà. No. Ya lo veremos. Vos sos un padre responsable y no queréis que la niña actúe en un sitio tan peligroso como la prisión. Pues no se hable más, la niña fuera. Ets molt comprensiva, Xabeli. Pero vos no te podés rajar de la obra, está claro. Però és que el tema aquest de la presó, encara que la nena estigui fora, francament no ho veig. A la presó hi tinc un conegut. Un antic soci amb qui no voldria tornar a coincidir de cap de les maneres. Es diu Agustí Gibert. I tothom el coneix pel Pifa. ¿Tempi? Vos sos amigo del Pifa. Aquest és el pla. I tots anireu disfressats i caracteritzats. Ui, es pot saber què dimonis fas? Doncs soc aquí, amb uns amics. Pots fer el favor d'acompanyar-me un momentet a la sala, sisplau? Gràcies. No et sortirà bé. Ja ho veurem. Tu demà estigues preparat per fer la cadernera i ficar-te a la gàbia. Entesos? Però on són els de la xiruca voladora? Ricard, però jo m'he escapat a casa, Ricard, i jo vull fer aquesta obra. No, m'és igual. Ets natural el teu pare i la meva paraula va a missa. Què hi feu aquí? Ajudar-te, si ens deixes. Oi que sí, companys? Sí. Molt bé. Doncs endavant. Apa, anem. Som-hi, papa. Desitgen sort, com a mínim, no? Sí. Sort. Collons, com pesa. Un pla molt premeditat, eh? A la presó encara hi deuen de sonar les sirenes buscant el Pedro. Pedro? Aquest no és el Pedro, és el Pífia.